Avui és el dia de medi ambient i com a tal pues, trobem que és important posar de relleu. Avui en dia ja dies per tot, no? Però aquest és un dia superimportant perquè de món, de planeta només en tenim un, i per tant de tenir de ser conscient que no hi ha un planeta bé. Això hem de fer feina amb aquest tema, i hem de fer feina no només en els grans sinó també en els més petits, perquè se'n donin compte, perquè són el futur, se'n donin compte de que entre tots l'hem de cuidar. Per això hem fet aquest taller aquí de Medi Ambient, els nostres petits aquí a Can Gelabert, combinat amb la tercera biblioteca i el casal de cultura de Can Gelabert per poder fer aquesta activitat. El taller consisteix en fer un puzzle relacionat amb el medi ambient, hi ha fulles, bolets, i els nens venen, pinten, venen amb els familiars i després els desmunten, el fiquen dins un sobret i a casa seva o aquí mateix el munten. I així també conscienciant sobre el medi ambient, que és molt important avui en dia. A la biblioteca se fan molt de tallers per als nens i bueno, pues, havíem pensat que per una bona causa, que és per al medi ambient i per conscienciar els nostres nens que venen cada dia, podem decidir fer un trencaclosques. Ells mateixos pinten una figura que elegeixen, que més els agraden, i li poden els colors. Ja he pintat dos puzzles perquè m'havien dit que un nen havia faltat i que se podia pintar dos puzzles, i he estat la primera en acabar. I a un puzzle he pintat un bolet i he notat que aquests puzzles no eren com així de plàstic, sinó que eren més de cartó i coses naturals i reciclades. La veritat que ha agradat, és la primera vegada que se fa en la nostra empresa i la veritat que mos ha agradat i el proposarem de cara a pròxims futurs tallers.